confirmat, però bueno, sí, ja truques a tothom, és allò de, bueno, no digueu res, encara sobretot, no és segur. Sobretot, no us emocioneu molt, però... Però tornem a casa. Hola! Què tal? Bé? El nostre projecte es basa en saber per què determinades neurones moren en unes malalties que es diuen malalties mitocondrials. Un de cada 5.000 nens que neix tindrà alguna malaltia mitocondrial. I normalment l'esperança de vida és de menys de 5 anys. És una part de la cèl·lula que és com la central d'energia, la central elèctrica de la cèl·lula. Llavors, quan no funciona, és el mateix que quan se'n va el llum en una ciutat, tot s'apaga. Llavors, el que hem vist és que, tot i que se'n va el llum, hi ha cases, hi ha neurones que saben funcionar sense llum. Poden encendre espelmes, poden fer servir altres sistemes, generadors o llums d'emergència. Què són aquestes espelmes, aquest generador? Com l'engeguen? I si aconseguim entendre això, podem fer que les neurones que s'estan morint tinguin aquests sistemes i tornar a donar el llum en aquest cervell. Pensa que ja et penses que la teva vida, si et vols dedicar a la recerca, amb un cert nivell, t'hauràs de quedar a viure als Estats Units. I que de cop et digui, no, que pots tornar a casa. Uf, que és com és el somni fet realitat, no? Realment, els ajuts europeus et permeten mantenir el mateix nivell de ciència que tenies als Estats Units a Europa. Aquí. La ciència és molt d'alts i baixos, no? De frustracions, i realment veus que hi ha un progrés, no?, en el que estàs investigant i que realment has trobat alguna cosa interessant que pot tenir alguna aplicació en el futur, és una cosa... és un subidón. La paraula és subidón.